A continuació, Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, al Bon dia Tarragona, aquest programa diari que cada matí aborda temes d'actualitat, informacions d'interès vinculades bàsicament a la ciutat, però avui també parlant d'aquesta mirada del Camp de Tarragona a partir d'una iniciativa de dos companys periodistes que avui ens acompanyen al programa i que aporten una de les novetats interessants de la temporada a aquesta casa, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Parlem del programa Distàncies Curtes, que aquesta setmana es comença a emetre aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, un programa conduït, un programa impulsat pels periodistes Josep Maria Àries. Bon dia, Josep Maria. Hola, bon dia, Ricard. I Tomàs Caró. Tomàs, bon dia. Bon dia. Què s'amaga darrere de Distàncies Curtes, Josep Maria? Quan vam triar el nom del programa, intentàvem apuntar una miqueta quin serà l'instrument, quina serà l'eina que mourà tot plegat. Aquest programa hi veurem persones que tenen alguna vinculació amb el territori i en concret amb el Camp de Tarragona. D'una banda, propiciant converses més que entrevistes amb confiança, de forma relaxada, pensem que és una modesta contribució a un tipus de periodisme més calmat, més reflexiu, sense pressa. I d'altra banda, també és una reflexió sobre les distàncies curtes que pensem que existeixen realment al Camp de Tarragona, més enllà dels entrebancs, dels debats administratius, de les tires i arronses polítics. Pensem que hi ha una realitat que s'ha anat construint al llarg del temps en el que han intervingut persones públiques i notòries i d'altra gent que des de l'anonimat i en diferents camps de l'activitat, no només política, sinó econòmica, cultural, han fet possible que realment les distàncies cada vegada siguin més curtes, a banda dels mitjans de comunicació. No? Mm-hmm. És un programa, doncs, Tomàs, per exemple, per reflexionar sobre això que anomenem Camp de Tarragona o regió metropolitana? En part reflexió i en part recerca també, perquè, és a dir, partirem de convidats amb una trajectòria determinada que han tingut protagonisme durant aquest mig segle que nosaltres també portem de vida professional, o també de gent jove que apunta, diguem-ne, apunta maneres. Mira, fa 50 anys, en un ple de la Diputació, Lluís Mesquida, Petròfilo, al diari de Tarragona, em deia: xiquet, jo no ho veuré, però el que és l'actual carretera de Tarragona a Reus serà el carrer major del Camp de Tarragona. En part és una realitat, no? Ha canviat tot tant que val la pena, doncs, de manera serena i de conversa, parlar-ne, perquè, per exemple, de l'àrea metropolitana del Camp de Tarragona, tot això se'n parla també des de l'any 80 o abans, no? Vull dir, tot això ho posarem en valor. Quin perfil de convidats passaran per Distàncies Curtes? Hem de procurar que sigui representatiu de la realitat. Aquest és el repte que tenim els periodistes, que a vegades tenim agendes pròpies que ens condicionen molt i ens fan veure només una part del món, no? Per tant, hem de fer un exercici, diguem-ne, de generositat i de compromís per intentar combinar des de procedències geogràfiques, gènere, activitats, perfils, visions, que pensem que és el que pot fer que el programa sigui molt més ric a l'hora de donar visions. D'una banda, fent recerca, com diu el Tomàs, de que la gent sigui conscient, les noves generacions siguin conscients de que s'han fet coses i que s'estan fent coses, i d'altra banda, una aposta de futur. Jo penso que aquí el més atractiu, fins i tot per nosaltres dos, serà el descobrir, de fet ja tenim alguns noms en la llista, de gent molt jove que són molt potents i que són, per sort, el relleu de les noves generacions que hauran de decidir què en volem fer d'aquest territori. El programa de ràdio, de fet, també tindrà una derivada, no? Perquè la vostra intenció és que això tingui format de llibre també. Bé, nosaltres som d'una generació de paper, per tant, i creiem que és també una oportunitat de veure les hemeroteques, i són en tots els formats actualment, però hi ha una generació que prefereix el paper. Per tant, d'alguna manera posar-ho a l'abast i deixar-ne constància. És clar que també es podrà accedir a l'enregistrament digital i tota la documentació, però potser en el llibre s'edita, s'amplien coses. Vull dir, pot ser no necessàriament una reproducció
el 100% fidel de l'entrevista, sinó una edició més acurada d'allò i que es pugui rellegir també i consultar. Quan parlem de la realitat del Camp de Tarragona, d'això que anomenem, no?, la segona àrea metropolitana de Catalunya, segurament ens omplim la boca, o com a mínim ho fan els responsables polítics, però encara queda molta feina per fer i d'alguna manera distàncies curtes, encara que sigui modestament, i vol contribuir? Jo crec que ens hem de treure la pols del damunt en aquest sentit, no? I per sort o per desgràcia, fruit de la nostra llarga experiència, hem vist moltíssimes iniciatives que s'han quedat a la cuneta, no? I jo penso que és bo que en aquest espai introduïm reflexions de per què aquelles bones iniciatives en aquell moment no van reeixir, per aprendre'n. Jo sóc un gran defensor de tocar de peus a terra i sobretot de no ser hostes a vegades dels alburs polítics, no? Ara, recordem, fa poc hi va haver una trobada de l'alcalde de Tarragona amb l'alcaldessa de Reus i van descobrir la sopa d'all. Nosaltres farem l'àrea metropolitana. Jo que tinc una certa edat diria, bueno, sí, potser si ja era hora que el Partit Socialista, que ha posat traves a fer l'àrea metropolitana, entengui que aquesta és una realitat inevitable. De la mateixa manera que l'antiga Convergència també va ser molt egoista a l'hora de cedir governança. Mentre es discuteix tot això, hi ha realitats empresarials, realitats acadèmiques com el cas de la Universitat Rovira i Virgili, d'altres iniciatives culturals que demostren que no cal esperar. Tant de bo ho certifiquin els polítics, però hi ha un camí fet i hi ha una pista, hi ha una autèntica autopista que l'estan treballant gent des de la rebeldia de dir, escolta'm, jo no he de demanar permís per parlar amb la gent, jo no he de demanar permís per trobar el confort i l'enriquiment de les distàncies curtes en tots els àmbits de les activitats humanes, no? Per saber com anirà una mica, d'alguna manera anar descobrint el perfil dels convidats i convidades del programa, en podem avançar algun? Tomàs? Josep Maria? Ja, no us diré que en digueu el primer convidat del programa, però... Tenim noms que estan al cap de tots els periodistes, però tenim noms que, per exemple, no estan al cap dels periodistes més joves. Uh-huh. I també, modestament, també volem fer una certa contribució a sacsar una miqueta aquest exercici de la nostra professió. Jo, més que donar noms, jo donaria perfils. És a dir, no serà un espai de converses només amb polítics, en absolut. No serà un espai de converses només amb gent molt coneguda. Aquí hi ha un repte i un risc de buscar gent que estan fent coses i que potser no són de domini públic. Per tant, ens permetràs sí. que guardem la sorpresa. Trobarem de tot. Trobarem noms que diuen, ostres, tu, jo no sabia que encara estava viu. Hi ha gent. Et donaré un nom que no sabem com l'encaixarem, que és un nom que està entre la política i l'activisme. Maldonado. Josep Maldonado. Clar, jo parlo de Josep Maldonado i la immensa majoria de la redacció no de Ràdio Ciutat de Tarragona, de la majoria de mitjans de comunicació, no saben qui és ni quin paper va jugar, el que fos, no? En el seu moment. Ens trobarem personatges com aquest. Uh-huh. I ens trobarem gent, dones, que estan fent activitat empresarial brutal i que passen desapercebudes. Bueno, doncs estem intentant que aquestes distàncies curtes siguin una mena de reflex de la realitat. Des de l'òptica condicionada, o sigui, ja demanem disculpes des d'un primer moment, perquè clar, el Tomàs i jo tenim una trajectòria i tenim una visió també del món, bastant coincident respecte al territori, no? I el tema es mourà per aquí. I al fil d'això que comenta el Josep Maria, el programa d'alguna manera inclou un cert posicionament a favor de potenciar l'àrea metropolitana del Camp de Tarragona? Jo diria que l'essència del programa, si vas a mirar, és aquesta, és a dir... Tenim una trajectòria viscuda. Sumar arguments perquè això sigui una realitat. I a més posar-ho també en sintonia en el que és la realitat actual. És a dir, si estem construint l'Europa dels pobles, més enllà dels estats, i aquí a Tarragona fa un temps la Diputació i Universitat van fer una proposta de regió. Per tant, l'Europa dels pobles, de les regions, tot això és el futur. Hem de trencar amb els embans que encorseten la realitat i ser molt transversals en tot. Jo crec que és per aquí l'aposta. Vull dir, l'any 74 es parlava de l'Interland de Tarragona i de l'eix amb el nord, que és l'A27, que per raons administratives i polítiques no està acabada. Per tant, fixa't si venim de lluny, de mig segle. Per tant, és una realitat també, i el que no pot ser és que un pla municipal
una via, per exemple, pot travessar tres municipis i es nota en manteniment, una sèrie de coses, i que alhora, si fóssim una àrea metropolitana, els ciutadans tindrien avantatges, per exemple, en gestió de residus, sense anar més lluny, en tarifes de serveis. Val la pena fer-ho? Jo crec que sí. Per tant, superem ja les visions de campanaret. Doncs aquesta és una de les apostes de la temporada de Ràdio Ciutat de Tarragona, una aposta, en fi, amb aquesta filosofia i amb aquest objectiu de donar empenta a aquesta realitat que és el Camp de Tarragona com a àrea metropolitana. Distàncies curtes és la idea que impulsen dos periodistes amb una dilatada trajectòria com el Josep Maria Àries i el Tomàs Carot, i aquest matí, al Bon Dia Tarragona, ens ho han vingut a explicar, perquè aquesta setmana arrenca aquest programa setmanal de distàncies curtes. Josep Maria, Tomàs, moltes gràcies, molta sort, felicitats per la iniciativa. Igualment. I us anirem escoltant. Sort amb la nova programació a tothom. Gràcies al Josep Maria Àries i al Tomàs Carot, els convidats aquest matí al Bon Dia Tarragona.